en el que vostè ha passat un informe de la Sindicatura de Greuges que reflectia que l'incompliment pel que fa al docent Sant Valencià era un de les queixes que més queixes produïa per part dels estudiants. Aleshores simplement volia plantejar una qüestió, perquè en el model de queixa que hi ha disponible a la web per a que els estudiants que tinguen accidents i puguin fer la queixa, s'ha retirat la possibilitat que aquesta queixa se tramite a la Sindicatura de Greuges. Per tant, sembla com si volguérem maquillar una miqueta les xifres per a que no apareguin aquestes queixes en la Sindicatura de Greuges. Ara mateix van les queixes només al vicerectorat d'Ordenació Acadèmica, si no m'enganyo. Per tant, voldria saber quin és el motiu d'aquest canvi, si espera bé, si espera mal, si espera que les xifres apareguin o per què d'aquest canvi. Després, una altra qüestió que no té res a veure, però que sí que volia comentar, és que demanar al rector si podia fer alguna espècie de gestió per a que el claustre pogués seguir en la web de la universitat i pogués estar disponible per a que tots els membres de la comunitat universitària poguessin accedir a les discussions que estem tenint lloc que sigui per a que estiguin informats sobre els temes que tracten. Moltes gràcies.